Estic molt content de vindre avui a la Fira de Silla per a inaugurar-la. Creguem des de la nova Diputació que recolzar aquest tipus de projectes és recolzar l'economia productiva, l'economia de proximitat, que és la dels nostres comerciants, la dels nostres llauraors, la de la nostra gent, la gent del poble, i per tant, fires com aquestes, que són un referent, no només per a la comarca, sinó per a tot el País Valencià, cal que les institucions públiques estiguin ahí recolzant-les totalment. Bona nit, inaugurem la fira, una fira que volem que siga el reflexe de la gestió de govern que estem fent des de l'equip de govern en el consistori. Així darrere podeu veure un resum dels projectes que anem a realitzar, la millora de l'Avinguda d'Espioca, la plaça del poble, la nova biblioteca, l'acondicionament del carrer Sant Rafael, entre altres projectes que milloraran moltíssim la qualitat de vida dels ciutadans i les ciutadanes d'aquest poble. Desitgem a tots els veïns que passen una bona fira i que aprofiten el bon oratge per a passejar i gaudir de Silla. Això és el que nosaltres esperem i que ens visiti molta gent.